Esta és la ubicació proposada per al nou centre de salut, una ubicació que naix insuficient, en una zona ja col·lapsada de trànsit. El que diu el document de la Conselleria de Sanitat és que aquell ambulatori el van a partir en dos i així van a dur urgències i pediatria. I com podeu veure, en aquest espai no caben ni 2 aules de secundària. Per tant, naixeria ja amb 2 plantes, generant barreres arquitectòniques i l'única manera de créixer seguirà seguint cap amunt. És un lloc insuficient, xicotet i que congestiona. Un centre educatiu d'una sola línia com el que així aniria necessita 1.000 metres quadrats. Així hi ha 22.000 metres quadrats, lloc suficient per a que vinga al centre de salut i d'aquesta manera poder incentivar este barri que tinga serveis públics, pugui créixer i tinga activitat econòmica. La proposta de Compromisos Verds és que el segon centre de salut s'ubique en esta parcel·la, un espai suficient per a un centre de salut de referència i amb totes les especialitats. És, a més, un tema de justícia, distribuir els serveis públics. El que realment importa és el dret a la sanitat pública i de qualitat. Mira'm els ulls, estem